Pel que fa a la resta de municipis del Pla de l'Estany, no hi ha hagut massa canvis i els resultats han estat pràcticament calcats els de fa 4 anys enrere. Això sí, amb menys participació i una davallada de vots en general per la majoria de formacions. A Banyoles es manté la majoria absoluta de Junts Banyoles amb Miquel Noguer al capdavant, la 5ª legislatura de Noguer a la ciutat de Banyoles. A Camós no hi ha hagut sorpreses, ja que la candidatura d'Esquerra Republicana, liderada per Teresa Brunzó, era l'única que es presentava al municipi i, per tant, governarà amb els 7 regidors a l'Ajuntament. A Cornellà del Terri, Junts per la Vall del Terri, la candidatura de Salvador Coll continua una legislatura més amb majoria absoluta, però ho farà amb un regidor menys, quedant-se amb 7. Per la seva banda, la candidatura de Compromís per Cornellà, encapçalada per Rosa Coll, ha tornat a sumar el regidor que va perdre en els comicis de 2019 i s'ha quedat amb 4. Per la seva banda, Xavier Quer tornarà a ser l'alcalde de Crespià 4 anys més, càrrec que ocupa des de l'any 2003. Quer és el cap de llista de Junts per Crespià i en aquestes eleccions ha aconseguit un regidor més, quedant-se amb 5. Per la seva banda, Esquerra Republicana, la candidatura que encapçala Jordi Palau, ha perdut un regidor respecte a la legislatura passada, quedant-se amb 2. A Esponellà, David Joan, candidat d'Esquerra Republicana, també ha revalidat l'alcaldia per segona legislatura consecutiva i ha sumat un 5è regidor. Per la seva banda, la candidatura de Junts per Esponellà, encapçalada per Maria Àngels Massafont, ha mantingut 2 dels 3 regidors que tenien aquest mandat. Jordi Xargay, candidat de Junts per Palol de Revardit, va viure una vegada més una jornada electoral tranquil·la, ja que la seva era l'única candidatura que es presentava al municipi. En aquest sentit, va rebre 254 vots i serà l'alcalde per 7ª legislatura consecutiva. A Sant Miquel de Campmajor, on es voten llistes obertes, tampoc hi va haver sorpreses. S'havien d'escollir 5 regidors i els més votats van ser els 4 que es presentaven per Som Sant Miquel de Campmajor, amb Oriol Serrà com a candidat a l'alcaldia, i el regidor de Som Poble, tot i que es presentaven com a un únic projecte. Per últim, a Vilademuls, Àlex Terés també ha revalidat l'alcaldia per 3ª legislatura consecutiva i ha sumat un regidor més, quedant-se amb 5. Per la seva banda, la candidata d'Esquerra Republicana a Vilademuls, Laia Pons, que substituïa Jaume Iats, ha consolidat els 2 regidors que la formació tenia al municipi. Amb els resultats de les eleccions municipals a la mà, caldrà veure com es conforma el Consell Comarcal del Pla de l'Estany, a l'espera de veure qui acaba governant a Fontcoberta i Serinyà i cap on es decanta la balança. Junts ha assegurat el govern a 5 dels 11 municipis i Esquerra a 4. Pel que fa al nombre de regidors totals, Junts n'hauria aconseguit 46, un menys que Esquerra Republicana, que n'ha sumat 47. Tot i això, Junts ha recollit més vots que la formació republicana.